són fruit del canvi polític que s'ha consolidat al país, són fruit del canvi de la Generalitat i són fruit del canvi de la Diputació. Sense això, 14 regidors en l'Ajuntament d'Ontinyent, socialistes de l'Ajuntament d'Ontinyent, jo crec que serien més del mateix i una profunda decepció de conforme estava gestionant-se a conforme està gestionant-se. I com he dit, no podem estar decepcionats, ni tristos, ni fotuts, perquè estem en companyia de la gent i la gent avui dia viu esperançada en que molts dels problemes que venen afectant el país vayan canviant-se. La gent està esperançada de sentir-se orgullosa de ser valencià. Per nosaltres el canvi ha sigut total i brutal, i per tant veiem en esperança el futur. Creiem que l'Ontinyent s'han alçat moltes expectatives gràcies a aquest canvi polític i que tenim clar que tenim que aprofitar-ho.